Molt bon dia a tothom i benvinguts al quart cafetó amb història japonesa. I ja heu vist al començament de què parlarem avui. Parlarem d'un temps, més de mig segle, durant el qual al Japó hi va haver al mateix temps dos emperadors. La cosa és bastant curiosa. Un altre dia, en un altre cafetó, hauríem de parlar de la figura de l'emperador en si mateixa, no? Perquè és bastant interessant i sobretot jo sempre dic que es té una idea una mica equivocada del que és un emperador i crec que és en part o sobretot per la traducció, per l'ús d'aquesta paraula, emperador, no? Al dir-lo en idiomes occidentals. Jo crec que no és una bona traducció i, bueno, som molt passat, els meus alumnes ho saben, amb el significat original de les paraules. Ho vam veure, per exemple, el dia que vam parlar dels kamikaze, no? És una cosa que acostumo a fer molt, anar al significat original de la paraula i, en aquest cas, la traducció del significat original a emperador, des del meu punt de vista, no podria estar més equivocada. Però bueno, això en parlem un altre dia, però que crec que pot estar bastant bé. Avui anem a parlar d'aquest moment quan hi van haver dos emperadors. I el primer és saber quan va passar això, no? Quan aquest més de mig segle en què van coexistir dos emperadors. Anem a veure-ho. Si fem un cop d'ull a aquesta taula, no? La taula cronològica, els períodes que conformen la història japonesa, doncs tot aquest tema que diem dels dos emperadors va succeir en aquest període concret. Aquest període, el període Nambokucho, que en realitat és un subperíode, perquè ja veieu que està dins un altre, està dins d'un període més ampli, que és el període Muromachi, però vale, el que ens interessa avui a nosaltres és el període Nambokucho. I és que, de fet, i ja torno, no, amb el tema del significat de les paraules, de fet, la paraula Nambokucho, que s'escriu així, significa literalment corts del nord i del sud, o més exactament corts del sud i del nord, perquè és bastant curiós que nosaltres sempre diem nord i sud, i en canvi en japonès la forma més habitual és dir sud i nord. I ens passa el mateix amb el tema est i oest. Acostumem a dir est i oest i els japonesos acostumen a dir oest i est, però bé, no té més importància. I el que ens diu el nom d'aquest període no, de les corts del nord i del sud, és que és exactament el moment en el què al Japó hi havia dues corts imperials, amb els seus dos emperadors, un en cada cort. I això va passar des de l'any 1336 fins a l'any 1392, i d'això surt el que dèiem al títol, no? Més de mig segle. Però per explicar-ne el motiu, per què va passar això, ens hem d'anar una miqueta abans. Ens hem d'anar a finals del període Kamakura, que és el període en el què el Japó estava governat pel shogunat, és a dir, pel govern militar de Kamakura, que governava des d'aquesta ciutat, la ciutat de Kamakura, situada a prop de Tòquio, cap al sud. I és aquí, a finals del període Kamakura, on ens trobem el que seria una mica el protagonista de la nostra història d'avui, que no és un altre que un emperador, aquest emperador, l'emperador Go-Daigo. Go-Daigo resulta que estava molt descontent amb el shogunat de Kamakura, amb el govern samurai, i va aprofitar que en aquesta època ja gairebé tothom al Japó estava bastant descontent amb el shogunat Kamakura per muntar un complot en la seva contra i per fer-lo caure, i ho va aconseguir, van fer caure el shogunat l'any 1333. Però tot això de fer caure el shogunat és una cosa que no va fer Go-Daigo en solitari, sinó que va haver de comptar amb l'ajuda imprescindible d'alguns líders samurais, com aquests que tenim aquí, Ashikaga Takauji, Nitta Yoshisada o Kusunoki Masashige. Aquest darrer, Kusunoki Masashige, és realment el menys important dels tres, el menys poderós, però el seu cas és bastant curiós i de fet en parlarem en un altre cafetó, així que de moment el deixem aquí. Un cop que Go-Daigo i aquests samurais que el van ajudar van fer caure el shogunat Kamakura, Go-Daigo va implantar llavors un govern imperial, un govern on manava ell, on manava l'emperador, és a dir, com en teoria funcionava el Japó abans de l'arribada del poder dels samurais a finals del segle XII, un segle i mig abans. I això, aquest tipus de govern on torna a manar, en teoria, l'emperador, és el que es coneix com a restauració Kenmu. I la restauració Kenmu també és un petit període, és un període dins de la història japonesa, i dic petit perquè és el més petit de tots, només va durar 3 anys, i va ser així de curt, doncs, senzillament perquè Go-Daigo va posar en marxa un govern en el que només manava ell, un govern completament absolutista, i on, a més, els principals càrrecs de responsabilitat a dins d'aquest govern van anar a parar a nobles de la cort, aristòcrates de la cort, i pràcticament quasi no va concedir càrrecs d'importància o recompenses a tots els samurais que havien lluitat per ell.
I això, òbviament, no va ser una idea gaire intel·ligent, perquè aquests mateixos guerrers, aquests mateixos samurais que li havien donat el poder, doncs només 3 anys després li van prendre. En concret, i sobretot, aquest que tenim aquí, Ashikaga Takauji. I així és com es va acabar la restauració Kenmu. Però el que ens interessa a nosaltres, i ara anem per fi al tema, és que quan Ashikaga Takauji va conquerir la capital, va conquerir Kyoto, va obligar a l'emperador Go-Daigo a lliurar-li, a donar-li els coneguts com a tresors imperials, i el va expulsar tant del tron com de la capital. Què són aquests tresors imperials? Doncs bé, és un tema molt interessant i ho parlarem amb un altre cafetó. De moment ens serveix dir que són 3 objectes suposadament sagrats, són una espasa, un mirall i una joia, que has de tenir en possessió teva, els has de tenir tu per poder ser emperador. Doncs molt bé, Go-Daigo li entrega a Ashikaga aquests tresors imperials, ell marxa i llavors Ashikaga, amb aquests tresors imperials, posa al tron, investeix un nou emperador, l'emperador Komio, que només tenia 14 anys, amb la qual era bastant fàcil que el pogués manipular. Ja sé que en aquesta imatge l'emperador Komio no té pas pinta de tenir 14 anys, però és que això és un retrat de quan tenia ja uns 50, de fet ja no era emperador i es va convertir en monjo budista, ja veieu la fila que fa, que era una cosa, per una altra banda, molt habitual en els emperadors retirats, però bé, de moment ja ens serveix. I fins aquí cap novetat, res nou en la història del Japó, no? Emperadors que es posen i es treuen per uns interessos o uns altres i samurais manant. La novetat ve ara. Hem dit que Go-Daigo va marxar, i sí, el que va fer va ser marxar cap al sud, es va establir en una zona que es diu Yoshino, a uns 80 quilòmetres al sud de la capital, i un cop allà, i aquí ve el tema interessant, un cop allà va dir que aquests tresors imperials que havia entregat a Ashikaga Takauji, va dir que no eren més que unes còpies, unes rèpliques, no eren els originals, i que els autèntics els continuava tenint ell, i que com era ell qui tenia els tresors imperials, que són imprescindibles per ser emperador, doncs que llavors ell continuava sent l'emperador legítim i que l'única cosa que havia passat és que la cort imperial s'havia traslladat des de Kyoto fins a Yoshino. Per la seva banda, el nou govern samurai, el shogunat Ashikaga, doncs suposo que després d'al·lucinar amb la notícia van dir que no, que de cap manera, que la cort imperial continuava estant a Kyoto, que l'emperador era Komio i que tant feia si tenia els tresors imperials o no. En definitiva, que de sobte tenim 2 corts imperials, una a la capital, la Kyoto, i una altra a la ciutat de Yoshino, 2 corts imperials, lògicament, cadascuna d'elles amb un emperador, 2 emperadors que els 2 diuen ser els emperadors legítims del Japó, i aquí és on tenim ja el problema. Problema perquè aquesta situació va durar 56 anys, que es diu ràpid, 56 anys durant els quals es van anar succeint 4 o 5 emperadors en cadascuna d'aquestes 2 corts, tots dient que eren els emperadors legítims, i no va ser una coexistència pacífica, i aquí està el problema, sinó, doncs mira, encara, sinó que al llarg d'aquests 56 anys, encara que no de forma continuada, però sí de forma persistent, hi van anar havent enfrontaments i guerres entre les 2 corts. Perquè el que va passar és que el Japó es va una mica com dividir en 2 parts, en 2 trossos, no? La part més del nord i la part més del sud, trossos que cadascun d'ells, diguéssim, obeïen a una cort imperial diferent. Com a curiositat, quan a partir de l'any 1368 a la Xina van començar a manar els Ming, la famosa dinastia Ming, doncs ràpidament van voler establir relacions diplomàtiques i de vassallatges amb la resta de països, com era habitual, i un dels països amb els que van voler establir relacions va ser el Japó, i van enviar l'any següent una ambaixada al Japó. Clar, com que aquesta ambaixada va arribar a la illa de Kyushu, la més al sud de les illes importants del Japó, i aquesta illa, aquesta zona estava controlada per la cort del sud, la cort de Yoshino, resulta que durant dècades els Ming van estar tractant amb aquesta cort imperial sense saber que hi havia una altra cort imperial al nord, que a més la del nord es suposava que estava recolzada pel que era teòricament el veritable govern del Japó, que era el del shogunat Ashikaga. I com va acabar tota aquesta situació, tot aquest embolic, podríem dir? Doncs bé, va acabar l'any 1392, quan el shogun que hi havia en aquell moment, que era un tal Ashikaga Yoshimitsu, el net del primer, d'Ashikaga Takauji, doncs va
convèncer qui era llavors l'emperador de la cort del sud, de Yoshino, el va convèncer perquè tornessin a Kyoto, unifiquessin les dues corts, prometent-li que quan l'emperador actual d'aquell moment deixés de ser-ho, per abdicació, per mort, etc., doncs que a partir de llavors s'anirien alternant emperadors de les dues corts, no? Que el següent, després del que hi havia en aquell moment, seria un emperador de la cort del sud. I l'emperador del sud va acceptar aquest tracte. Sobretot el va acceptar perquè en aquell moment ja la cort del sud estava molt afablida i anaven perdent territoris, anaven perdent poder, amb la qual suposo que va pensar que millor anar alternant que no acabar perdent qualsevol possibilitat d'arribar al tron. I res, llavors la cort del sud va tornar cap a Kyoto, es van unificar, es van acabar les guerres i es va acabar aquest període Nambokucho, perquè recordem que vol dir el període de les dues corts i en aquest moment ja hi tornava a haver només una. I bé, encara que el shogun Yoshimitsu havia fet aquesta promesa, no?, de que s'anirien alternant les dues corts, doncs bé, van anar passant els anys i quan als 20 anys després l'emperador d'aquell moment va abdicar, li va passar el tron al seu fill, com si res hagués passat, no li va passar a cap possible candidat de la cort del sud, i no va passar res. Aquí es va acabar la cort del sud, els que quedaven ja integrats dins de la cort del nord ja no tenien gaire poder, ningú va poder dir res, i res, la cosa va continuar com si res hagués passat. És a dir, podríem dir que els de la cort del sud van acabar perdent, no? És una mica el que sembla, van estar durant un temps, però després els van entabanar una mica i van acabar desapareixent. I sí, això és el que sembla, però curiosament, ja al segle XIX, fem un salt una mica gran, ja al segle XIX els historiadors japonesos, juntament amb la casa imperial, estem parlant ja de quan es restaura el poder imperial un altre cop al període Meiji, al finals del segle XIX, doncs bé, en aquell moment es va decidir que durant aquesta època de les dues corts, que havien coexistit les dues, es va decidir que la cort legítima, la que realment era la cort imperial japonesa, havia estat la del sud, i no pas la del nord. I si mirem la llista oficial d'emperadors de la història japonesa, i ens anem fins a aquells anys, ho podeu fer a la Wikipedia mateix, doncs veiem que els emperadors de la cort del nord, durant aquell temps, apareixen senzillament anomenats com emperador de la cort del nord. I no tenen un número d'emperador, no? L'emperador número 83, número 84, no tenen número i apareixen no com a emperador del Japó, sinó com a emperador de la cort del nord. I en canvi, els que durant aquells anys van ser emperadors de la cort del sud sí que tenen el seu número i sí que apareixen com a emperadors. És a dir, podríem dir que la cort del sud va perdre, no? Està bastant clar, però segles després van acabar guanyant, no? La història, podríem dir, o la historiografia japonesa els va acabar donant la raó. El motiu, doncs bé, en podem parlar un altre dia, que és bastant interessant. I això és tot per avui, espero que us hagi agradat, i si és així, doncs el que dic sempre, no? Que deixeu un like, que us subscriviu al canal, que ho compartiu el vídeo amb gent que penseu que els hi pot interessar, o que deixeu comentaris, que jo sempre responc, i no només responc, sinó que també faig cas, perquè amb algun comentari d'algun cafetó anterior, algun comentava que aquesta llum que ara veieu a les meves ulleres, que es veia massa, es veia tota l'estona, i bé, li vaig fer cas, vaig pensar que era veritat, i he pujat una mica la llum, i ara només es veu si miro cap a dalt, però mirant a càmera crec que no s'està veient. Així que res, que veieu que hi ha interacció real amb els vostres comentaris. I res, ens veiem amb el proper cafetó, que vagi molt bé, i cuideu-vos molt.